No us deixeu enganyar per les aparences. Això no és el que sembla. És el mòbil del Marc Martínez, que ha decidit incorporar-hi un punt nostàlgic. De fet, ja sabeu quin telèfon és. El que passa és que com jo havia estat tan enamorat del meu Nokia, doncs continuo tenint la foto del Nokia. Però és un iPhone no sé què, aquest. T'agradaven més els mòbils d'abans? Jo vaig ser dels primers a tenir mòbil, Els primers. Anava a Madrid amb una motxilla, no sé ni la marca, amb una motxilla així, quadradeta, com una mariconera d'aquelles, i sonava el telèfon, ring, ring, i jo, ja, a Gran Via, sí, dígame, com si fos un zapatófono. Era brutal, no? Llavors te feies una mica. I després un altre també que sortia una antena, no? Que cridaves molt pel carrer. Ja que mirem uns anys enrere, posem a prova la memòria. Quants números de telèfon ens sabries dir sense mirar el mòbil? Ara? Pocs, ara pocs. Jo era dels que em sabia tots els números. Tots, però era una cosa... I ara en el cap tinc el text de l'obra que estic fent ara, amb el Martínez, el Regina, tots els dijous, i no tinc espai pels números. Estan tots aquí dintre. Em sé els més propers, però em sembla que no et sabria dir el de la meva companya de memòria. I alguna vegada m'hi he trobat, Després, ostres... Bueno, c'est la vie. I quantes hores ets capaç d'aguantar sense mirar el telèfon? Hores? Hores, has dit? No crec que hi hagi ningú, bueno, algú d'aquests de la muntanya, però jo el miro tota l'estona. Estic una miqueta enganxat, crec que controlo, però m'agradaria tornar enrere, perquè hem guanyat moltes coses, però n'hem perdut de més importants. Estem massa aquí enganxats, no? Doncs què hem de fer, Marc? Jo de tant en tant, menys del que m'agradaria, deixo el mòbil. Tot va començar un dia que me'l vaig descuidar i de sobte la meva vida va canviar. Els ferrocarrils catalans, els meus sentits, els vaig recuperar, l'oïda, la vista, l'olfacte. Però gràcies al mòbil has trobat vídeos que t'encanten, no? Una nena que es diu Nicole, no sé què, Paris, amb el seu pare, fent beatbox, un pique, que és al·lucinant. I la filla se'l mira com... Però és que quan comença la filla... És que a la seva boca, a la seva cos, té... Això és un do, no? Hi ha una orquestra allà. Realment és màgic. I això és bonic, perquè ho pots veure aquí. És màgic. Finish on that. Ha!